La família de Parellós és una, una de les famílies curioses, podríem dir, del Rosselló de la Catalunya Nord d'aquell temps. Eh, Parellós es tracta de, veritablement del vilatge que hi ha a prop d'Opul, que actualment no té cap habitant, pràcticament. Hi viu una, una família allí, una família que es deia... que prenia el nom del vilatge, el, el pare de, de, de Ramon i de Miquel, es deia Francesc de Parellós, i aquest personatge que aquesta família que fins aleshores havia estat més o menys eh, mmm, poc coneguda, a partir d'un cert moment pren una importància gran perquè té una, una, relació, una relació continuada amb el eh, rei francès, per una banda, i amb el rei de, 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 de català, si vols, d'Aragó, per l'altra. I això se situa justament poc abans d'aquest es esdeveniment literari del qual parlarem després el, francès de Parellós, que va ser fet almirall pel rei de França, va eh, tenir doncs dos fills que tots dos van distingir molt. Un es deia Miquel i l'altre es deia Ramon. El Miquel va ser eh, fet arcabisbe d'Ambrenc, eh, una vila del Delfinat. I va i va governar, en suma, durant 40 anys, amb la benedicció dels Reis Catalans. en aquell moment hi havia Benet 13. Eh? Eh, i ho va saber fer molt bé és a dir que sabia per exemple en, en aquell moment cada, cada 3 per 4 sortia una heretgia una que s'havia de reprimir d'una manera o l'altra però no servia de res aquest de, tipus de, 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 de repressió aleshores el, el Miquel de Parellós Ambra, en lloc de perseguir els heretges, els procurava d'integrar-los, d'assimilar-los, etc. Per exemple, a base de predicacions, va llogar una, un, durant tres mesos a Sant Vicent Ferrer, que encara no era sant, però que era un gran orador, Vicent Ferrer, el valencià, que va estar allí tres mesos predicant, i diu que les conversions van ser eficaces. Uh, va saber maniobrar com a bisbe excepte en una circumstància és que la seva família aprofitant la posició doncs, del parent aquest es venia als béns de l'església d'una manera descarada i és a dir que confonien la propietat de l'església i la seva propietat personal i ell com que era un amic massa bo deixava fer, és l'única cosa que se li pot reproxar el seu germà Ramon encara és més pintoresc, és més curiós. Ell va, es va, en lloc de l'església, doncs, va escollir l'acció la, la, política. en. Som. I aleshores, com el seu pare, eh, era utilitzat tan aviat pel rei francès com pel rei eh, aragonès al català, diríem. És a dir que en aquell moment les coses de nacionalitat no eren tant potser tallades com ara i en aquestes regions frontereres s'admetia basell... un sistema de vassallatge doble més fàcilment. De Tota manera aquesta posició era interessant perquè permetia efectivament les missions d'ordre diplomàtic molt més fàcilment. Ramon de Parellós a nivell català, era conseller simplement del rei Joan I, era conseller a la cort i com a tal eh, rebia eh, encàrrecs importants. També era eh, amic i conseller del papa d'Avinyó, de que era un català, el famós Benet XIII. I eh, d'aquest fet es va trobar implicat en els esdeveniments una mica misteriosos que van eh, amb, que eh, s'observen entorn de la mort del rei. El rei no, no tenia un físic fort, no era fort físicament, era més aviat delicat i eh, li havien desaconsellat certs esports, per exemple, de fer cavall, de, de pujar a cavall i eh, en canvi a eh, ell li agradava i els seus consellers també li, el, els li agradava que ho fes i eh, en un sortida així va tenir una caiguda fatal es va, es va matar sense confessió el fet que es morís eh, abans no era tan important com el fet que es morís sense confessió. És a dir, que el que, el que va fer pena a la família és que sense confessió tenien por que no anés al cel eh, i que anés de, de dret a l'infern, perquè ja sabem les tentacions del món. Eh, aleshores, el, els consellers, i n'hi va haver dos a Catalunya que es van trobar en aquesta situació, eh, un originari del Principat, que era Bernat Metge, i l'altre Ramon de Parellós, que implicats dins aquest afer misteriós van eh, sofrir una petita persecució fins que es van justificar. Després ja es va veure que no hi havien, no havien participat en res en, en l'afer, però eh, de moment eh, es va malfiar de tothom. I, I cal dir que hi havia de què? Perquè, per exemple, en aquell moment hi havia les grans companyies franceses aquells soldats, doncs, incontrolats, de, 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 dels quals, digués Pleng, ha deixat una imatge curiosa, eh? Eh, que quan no hi havia guerres, no, se sabia, no, no el rei no sabia com utilitzar-los i, no, i, i la seva gran preocupació era de desfer-se'n, és a dir, d'exportar-los. De, de, doncs aquests, aquestes grans companyies es deia que tenien ganes d'entrar a Catalunya i de d'esposseir el rei català, doncs, el rei d'Aragó, eh, Joan I. Per altra banda, també hi havia el comte de Foix, el, el, qual també hom, del qual hom deia també que tenia ganes de desposseir el seu parent, perquè era un parent seu. I com que Ramon de Parellós anava tan aviat, en fi, tan aviat era Vinyó com en un altre lloc, es va pensar que ell podia ser... Dir, que hi havia motius, podríem dir, per, per tenir un, una sospita, per sospitar de la seva actitud almenys vist des de l'exterior. Aleshores, per justificar-se, va escriure l'obra titulada El viatge al purgatori, que és una cosa extraordinària. Què passa amb el viatge al purgatori? El camarada Ramon de Parellós, trobant-se implicat en aquest problema i volent disculpar-se, s'inventa un sistema, un truc literari per disculpar-se. Aleshores, demana permís, efectivament, al papa demana els permisos necessaris perquè no es podia desplaçar de qualsevol manera i organitza una gran ex expedició cap a Irlanda eh, emportant-se naturalment una mà de gent entre els quals dos fills seus i eh, nobles francesos, nobles catalans en fi, un no seguici impressionant va eh, a la cort francesa és rebut pel rei de França perquè porta lletres de, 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 del rei de, en fi, de, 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 i del papa, i eh, d'aquí passa a Anglaterra, és rebut pel rei anglès, el qual eh, se'l guarda un temps i després el procura descoratjar-lo de, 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 d'anar perquè és un país de salvatges al nord de l'Irlanda, encara molt més cara segurament, ho devien tenir els anglesos en aquell moment prova de descoratjar doncs, el, el, nostre viatger d'anar cap a Irlanda però l'altre s'obstina passa a Dublín, passa al mar i d'aquí cap al nord del país, doncs cap a en aquesta famosa, aquest famós llac Roig, que és un, en aquell moment encara un país de salvatges on diu que les dones van nues, són molt boniques però van nues, en fi un, amb, una, amb unes maneres de viure molt curioses i molt primitives i eh, tot això ho descriu i ho descriu amb un to eh, periodístic, és a dir viscut viu eh, amb una presència formidable, veritable literatura, una, com una novel·la. I, I les coses que explica d'aquesta gent tenen un caràcter naturalment molt exòtic pels, pels, pels francesos, pels catalans, etc, perquè es tracta, encara que no sigui tan lluny com semblaria en aquell moment sí que era lluny. Aleshores, va cap allà, eh, entra, eh, abans d'entrar a la gruta, naturalment fan tot una cerimònia, diuen una missa de, de requiem, per el que pugui passar, eh, arma cavallers als seus fills i d'altres persones, i després, acompanyat d'un noble francès, entra dins la gruta i a la, dins la gruta naturalment ve eh, i veu el que havia de veure, és a dir, el rei que no és a l'infern, és al purgatori i que diu que en fi, que les coses van bé, que aviat se'n sortirà i que irà per milions de camins cap al cel i li demostra la seva amistat, eh, doncs vol dir que el rei mort sap la veritat, doncs sap que el seu servidor Ramon de Perellós, no l'ha traicionat veu coses curioses, també troba al, al purgatori una parenta seva, una, que no sabia que, era, que havia mort, això dona, dona bé, una, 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 una vivacitat, una, una implicació personal més gran. I després d'això, bé, el viatge de retorn, altre cop amb, una, amb gran... En amb fi, dura mesos, això, naturalment, perquè cada fan estades llargues i els mitjans de transport d'aquell temps no eren el que són ara. Bé, sigui com sigui, torna, escriu el viatge aquest, eh, una obra remarcable del punt de vista literari és a dir, viva d'una vivacitat eh, periodística, diríem, amb un estil molt viu, i eh, aquesta obra té un èxit eh, immediatament a tot arreu. I és aleshores que, eh, a la vista de, de, de l'èxit de l'obra, gent com hem dit, Calderón o Lope de Vega i d'altres, imiten, el, reprenen, escriuen, fan una un, un obra, un, una obra de teatre, cadascun d'ells sobre el mateix tema i vet aquí oh, Ramon de Parellós no ha escrit res més a part d'això, però en fi eh, n'hi havia prou d'una obra d'aquest tipus per fer cèlebre eh, un autor en aquell moment pensem que per exemple Tirant lo Blanc, més tard Tirant lo Blanc Eh, va, ha, donat, ha donat la glòria per in eternam a Joanot Martorell al valencià, no només ha escrit també una obra Bernat Metge no és el mateix cas, Bernat Metge també va, va, procurar disculpar-se, però no va imaginar un viatge al purgatori. Ell va imaginar que al eh, rei se li apareixia en somni i que els dos discutien en somni i parlaven de coses i d'altres i eh, aquesta relació doncs eh, una mica eh, presentada com a fantàstica però en, on el rei apareixia com a amical i eh, mostrava també que Bernat metge no havia, no havia eh, pas participat en cap traïció, etc és a dir do, dues obres de les principals de la literatura en tot cas de les principals el somni de Bernat Metge és una obra principalíssima de la literatura catalana. La, la cos de, de Ramon de Pallós pot ser una mica més anecdòtica, però també molt típica, és una literatura de gènere, de podríem dir. Viatge, eh, mig, eh, mig camí del fantàstic. Per comprendre l'èxit d'aquesta obra, del viatge al purgatori de Ramon de Pallós, cal saber que durant l'edat mitjana la gent estava molt preocupada, encara més cara, molt més cara, pels problemes de l'altre món, és a dir, del que es produïa després de la mort. I la gent creia fermament, d'una manera més general que ara en el cel, en, el, en els dimonis, en l'infern i en el purgatori. I eh, que és, hi ha una llarga tradició, no solament a Catalunya, sinó tot l'Occident, de viatges al purgatori o de purgatoris, d'una manera general. L'origen de la tradició remunta eh, al segle XII, literàriament, i eh, quan un, un monjo cistercià, que es deia Henri de Saltre, va escriure una obra en llatí que es deia De Purgatorio Sancti Patricii, eh, vol dir de, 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 a propòsit del purgatori de Sant Patrici. Aquesta obra explicava que Déu havia dit, havia havia dit al monjo en qüestió que el, purg, el purgatori es trobava sobre la terra a eh, un indret d'Irlanda, del nord-oest d'Irlanda, eh, que eh, al mig d'un llac, que es diu el llac Roig, eh, en irlandès en diuen l'Uc i eh, que si les persones hi podien, una persona que pogués estar 24 hores eh, suportant els dimonis i, i sense deixar-se influenciar, podria veure escenes del cel. Aleshores, aquesta, aquesta obra va tenir traduccions en francès, eh, i va haver traduccions francès, traduccions en diverses llengües, i era un tema eh, constant dins la literatura. El que passa és que amb, amb Ramon de Parellós Uh, va prendre un caire literari tan fort que després molts autors de primera importància van, Eh, fer adaptacions del mateix tema i per exemple l'Ope de Vega i per exemple Calderón i fins i tot Cervantes dins, a, de, dins el Quixot eh, fa baixar el Quixot doncs, eh, dins una, la, la cueva de Montesinos eh, en, en una eh, burla en una mena de burla d'aquestes expedicions però ja ens trobem dos segles pràcticament més tard és a dir, que hi ha una mena de reacció contra aquesta fe una mica, una mica de l'edat mitjana, ja ens trobem a la Renaixença. Eh?